Una setmana més fem una mirada als mercats amb Sheila Toledo de Creant. Sheila, molt bon dia i molt bon any. Molt bona tarda, Marisol. Doncs aprofitem que encetem un nou any per fer balanç del que ha estat el 2023. Què ha passat durant el 2023 a nivell de mercats? Doncs 2023 va començar amb un gran optimisme sobre la reobertura de la Xina, però aquest es va anar moderant durant l'any amb unes xifres d'activitat que no complien les expectatives, el que va portar o ha portat el Hang Seng a caure un 14%. El petroli tampoc ha pogut compensar la desacceleració de l'activitat del gran gegant asiàtic i, malgrat l'anunci de l'OPEP de diverses retallades de producció durant tot l'any, tancava amb una caiguda del 10%. Si avancem en el calendari, al març els mercats van entrar en pànic amb una possible crisi bancària mundial, amb la caiguda de Silicon Valley Bank, si recordeu, i Credit Suisse, entre d'altres. I tot això enmig d'una elevada inflació que ha portat al cicle alcista de tipus més gran de la història. El BCE va pujar 200 punts bàsics, després de fer-ho en el 2022 amb 250 punts bàsics i fixant-los en el 4,5. La Fed ho ha fet en 100 punts bàsics més, després de 425 punts bàsics l'any passat, situant el rang en el 5,25-5,50%. Això podria haver fet descarrilar l'economia mundial i, tot i això, sorprèn que aquesta ha mostrat certa resiliència, especialment als Estats Units. Sorprèn perquè, a més, encara continua la guerra a Ucraïna i ha començat una nova guerra a l'Orient Mitjà, no? Doncs sí, com dèiem, però malgrat aquests enormes riscos geopolítics, el 2023 el recordarem com l'any en què tot va pujar, a excepció de les commodities, on més de la meitat de la millora anual es va concentrar els darrers 2 mesos de l'any, quan la Fed va reconèixer que hi havia o s'estava produint una desacceleració de la inflació, el que va impulsar els mercats a projectar fortes retallades de tipus en el 2024. D'aquesta manera, l'S&P 500 va tancar prop de màxims històrics amb un rendiment en l'any del 24%. L'Eurostock es valoritzava al voltant d'un 20%. L'IBEX registrava una pujada anual del 23%, sent la seva millor marca des del 2009, gràcies a l'impuls d'empreses com Inditex, que pujava un 58%, o el sector bancari, BBVA, amb un 46%, Santander amb un 34%. El DAX també pujava acumulant un 20,31% en el millor exercici des del 2019, però no obstant tot això, el sector tecnològic ha estat el clar guanyador, amb el Nasdaq pujant més d'un 43% gràcies a les 7 magnífiques, les quals finalitzaven l'any amb un més 106%. Això per la part de l'equity. Per la part de les corbes, en aquest context, el 10 anys americà, el Treasury, va tancar marginalment per sobre del 3,88 després d'assolir màxims del 5%, si recordem, al juny. I el Bund ho feia poc més del 2%, després de tocar gairebé el 3%. I per aquest any, quines seran les notícies que marcaran l'evolució dels mercats, Sheila? Doncs de cara al 2024 esperem un creixement més baix, però també una menor inflació i una relaxació dels tipus d'interès, encara que podria ser més limitada del que els mercats estarien estimant, com estem veient amb aquest inici d'any. A més, 2024 serà un any polític clau. És l'any amb més eleccions governamentals de la història. Més de 70 països, el que és la meitat de la població mundial, estan cridats a les urnes durant l'any, el que representa el 42% del PIB total. Destaquem al juny les del Parlament Europeu i al novembre les presidencials als Estats Units, amb el que la volatilitat podria ser més elevada de lo habitual. I les preguntes claus per aquest any són si arribarà la tan anunciada recessió i com serà. Veurem aviat baixades de tipus, la inflació, particularment la subjacent, s'estabilitzarà, la Xina aconseguirà ressorgir de la seva profunda crisi immobiliària, i aquestes serien les dades més importants del 2024. Doncs bé, haurem d'estar atents dia rere dia per intentar donar resposta a aquestes grans preguntes, Sheila. Així ho farem. Doncs fins la setmana vinent, moltes gràcies i molt bona tarda. Molt bona tarda, gràcies a tu, adéu.